Així serà la nau E de Palo Alto situada a Poblenou. Es tracta d'un dels tres projectes guanyadors per dinamitzar naus industrials en desús del Besòs i del 22 Arroba, impulsats per l'Ajuntament de Barcelona juntament amb Barcelona Activa, a través dels quals es pretén crear nous pols d'innovació, d'atracció de talent i d'inversions. El Hub d'Indústries Creatives de Palo Alto és un projecte col·laboratiu entre Engenia Cultura, Arts Mediatech i Lavinia Services, que portarà el nom de Palo Alto Creative Industries Lab. L'objectiu final d'aquesta nau és generar un nucli, el que anomenaríem un hub, al sud d'Europa, el suficientment potent per poder competir contra altres iniciatives que s'estan estructurant a nivell global. Actualment, diguem que el que nosaltres estem desenvolupant és el que se diria realitat expandida, que incorpora el que seria tot el tema de projecció immersiva, tot el tema de realitat virtual, tot el tema de realitat augmentada, intel·ligència artificial, holografia. Són el que s'anomenen també audiovisuals de tercera generació. A més, serà un espai per connectar les principals zones d'innovació tecnològica de Barcelona, Espanya i Europa, a partir de clústers d'empreses i emprenedors dedicats a la producció de contingut digital. I a part, oferirà formacions, esdeveniments culturals i experiències creatives per potenciar el talent a la ciutat. Les indústries creatives generen prop de 30 milions de llocs de treball i representen el 3% del PIB mundial. Aquest projecte estratègic a Palo Alto entra dins l'agenda econòmica de Barcelona per al 2020-2030, coneguda com a Barcelona Green Deal. Ajudaran a diversificar l'economia de la ciutat, una necessitat imperiosa que tots tenim molt clar, ja teníem i tenim cada vegada més clar. Ens ajudaran també a fomentar la creació de noves empreses, ens ajudaran una cosa que és imprescindible i que necessitem sempre connectar amb la creació de noves empreses, que és la promoció d'ocupació de qualitat, i també ens ajudarà a ser catalitzadors de la innovació a la ciutat. A Barcelona existeixen més de 4.500 indústries creatives, que representen el 6,2% del total d'empreses, oferint més de 43.000 llocs de treball. Aquest laboratori pretén créixer encara més aquest sector clau en el present i futur de la ciutat, que la posiciona com la novena ciutat europea pel que fa a la intensitat creativa.